començar un 9 de setembre de l'any 2004. Va ser el dia que començàrem en aquest col·legi. Tot era nou per a nosaltres, mestres, edificis, xiquets. Els nostres pares ens acompanyaven i ens deixaven així on no coneixíem res. Ja han passat 9 anys. Ara coneixem cada racó d'aquest col·legi, tots els corredors, totes les classes, a tots els mestres i a quasi tots els nostres companys. Aquests 9 anys que hem estat així als Rois de Corella han estat inoblidables. Hem passat per molts mestres, cadascú amb les seues coses. Hem tingut companys que han anat arribant i altres que han deixat el col·le. Però ara que aquesta etapa s'acaba, sentim que sempre durem aquesta escola en el cor i allí portarem sempre a totes les persones que així hem conegut. En infantil jugàvem molt, pintàvem, fèiem plastilina. En primer i segon ens vam ensenyar a llegir i a escriure. Començarem a estudiar i a fer exàmens. En tercer de primària les coses van canviar. De les llibretes menudes passarem a les grans. Però la cosa es va complicar més perquè tenien que tindre la llibreta molt més asseada, posar títols i fer la lletra el millor possible. En quan ja ens deixaven utilitzar bolígrafs en algunes matèries. A l'arribar a cinquè es van barrejar les classes A i B i encara que la idea no ens agradava molt, el resultat va ser que vàrem fer molts nous i bons amics. Actualment, en sisè, les coses han continuat canviant. Hem hagut d'estudiar molt més des del primer dia per no perdre el ritme i suspendre els exàmens, que són molt més difícils. Però també ara som més majors i per això fem més coses, com per exemple l'excursió de fi de curs. Per primera volta hem estat 2 nits fora de casa i ens ho hem passat genial. En aquesta excursió no érem sisè, A, B i C. Érem un grup que viatjàvem tots junts. Tots els companys som els millors del món. Mai els oblidarem i encara que en l'ESO ens separem, intentarem seguir en contacte per passar igual de bé que ara i continuar sent amics. Moltíssimes gràcies als nostres pares i mares que ens portaren a aquest col·le, perquè aquesta experiència no l'haguérem viscut sense vosaltres. Eixos pares que avui estan així orgullosos i que han estat al nostre costat i ens han animat sempre, quan ho necessitàvem. També gràcies a tots els professors, des d'infantil fins a sisè, que han fet molt per nosaltres i han tingut molta paciència. Mai us oblidarem. Gràcies a totes del col·le, a les cuineres, als monitors del menjador, a Fran el conserge, us tirarem de més. També volem dir adeu a tots els xiquets d'aquest col·legi. Sou uns companys fantàstics. Adeu a tots, adeu Rois de Corella, sempre seràs el nostre col·legi, sempre et portarem en el cor. I ara ens van a fer un regal, una cançó per a dir-nos adéu.
senyors!